unes disputes estèrils, eleccions medievals. La intenció de Jaume I no admetia dubtes. El conquistador va voler dipositar el govern de la ciutat i de les viles reials a les mans d'una sola classe, la dels ciutadans honrats, gent que vivia de les seves rendes o que almenys no exercia ofici civil o mecànic. D'una manera vaga podem dir-ne burgesia. Els ciutadans honrats no eren, però, els únics que mereixien d'estes anomenats burgesos. També, i pot ser amb més raó, ho haurien de ser alguns artistes, notaris, mercaders, juristes, etc., que encarnaven en molts aspectes plenament les virtuts d'empresa i d'agilitat social atribuïbles al moment inicial de l'ascensió burgesa. La divisòria entre els uns i els altres no sempre és clara. Per als nostres efectes, amb vista a considerar les línies generals del desenvolupament de l'edat mitjana, no serà cap abús terminològic si els qualifiquem tots de burgesos. Tanmateix, les magistratures municipals no eren a l'abast sinó dels ciutadans honrats. Només durant el curs parèntesi revolucionari de les Germanies, els artistes arribaran a disposar d'un càrrec de jurat. Cal pensar que la discriminació dictada per Jaume I responia a la situació de fet creada arran de la conquista. Els primers burgesos, pobladors de la ciutat, van convertir-se en ciutadans honrats. A ells quedava assignat el regiment de la cosa pública, tant a València com a les viles reials. Les classes superiors i inferiors a la dels ciutadans honrats n'eren excloses de moment. Pere el Gran, en 1278, va proveir que als 4 jurats que fins aleshores administraven la capital se n'afegissin 2 més. Aquests jurats de nova creació serien elegits entre els ciutadans de la mà menor que així s'incorporaria a les magistratures municipals. Els altres 4 seguirien essent elegits entre els ciutadans de les mans major i mitjana. Sembla que aquesta disposició mai no fou completa i fou expressament derogada per les Corts del 1283. Tampoc no va quallar a València, de manera neta, la classificació de ciutadans en mans, normal en altres llocs. Així, ciutadà era una designació de classe. Artistes i menestrals, la mà menor, postergats, covaren llurs reivindicacions polítiques i temps a venir els entesa socialment més forts van formular-les amb les més diverses formes de pressió. Molts avalors populars de la València medieval tenien, de segur, aquest origen subterrani, estimulat per qualsevol circumstància. Sobre què s'ho insinua també respecte als motins de 1348. La Unió Aragonesa era agressora de Pere el Cerimoniós. Aconseguia una sorprenent i absurda adhesió per part del baix poble de València. I potser això era degut al descontentament d'aquesta classe per trobar-se eliminada del govern municipal. Els agermanats de 1520 exhumaran el privilegi de 1278 per donar un aire legal a llurs exigències. També els nobles van atacar ben d'hora el monopoli que els ciutadans tenien sobre els càrrecs de la ciutat. En 1270, Jaume I ordenava que en la terna proposada per a l'elecció de justícia, en un principi integrada només per ciutadans, hi hagi un cavaller el que l'elegen els cavallers. Aquesta innovació no va prevaldre. La lluita que la ciutat emprenia contra els senyors feudals justificava la desconfiança dels ciutadans envers tot l'estament aristocràtic. Tanmateix, molts nobles de la petita i de la mitjana noblesa s'aveïnaven a València i no deixarien de representar-hi una força a tenir en compte. La solució en 1329, on donava o intentava de donar al problema del fur de València, portava involucrada la de la pretensió nobiliària de prendre part en el govern de la capital. Fou acordat aleshores que, en el regiment de València, hi hauria 2 justícies, civil i criminal, un dels quals seria cavaller i l'altre ciutadà. Els 4 jurats ciutadans van unir-se en 2 més, de cavallers, i la funció de Montassà seria exercida per torn anual entre ciutadans i cavallers. Això era un triomf de la noblesa, en bona part.
El patriciat urbà s'hi avingué, sens dubte, perquè la concessió anava lligada a l'altre avantatge. Els ciutadans podien pensar encara que retenien la posició majoritària. Sota aquest plantejament legal, bastant precís, el joc dels interessos tenia uns contorns molt borrosos. Les classes no eren impermeables. La porositat dels ciutadans honrats resultava prou marcada. Els mercaders i la gent de professió liberal hi tenen vinculacions ben estretes. D'altra banda, certs privilegis dels reis acostaven ciutadans i fins i tot plebeus a les conveniències de la noblesa. Recordem que la jurisdicció alfonsina podia ser exercida per qualsevol persona, no necessàriament noble, que posseís un lloc de 15 cases. Pere Cerimoniós, en 1363, autoritzava que cadascun ciutadà i veí de la ciutat pogués comprar i tenir castells i poblacions a semblant dom de paratge. Les afinitats que aquestes disposicions podien establir entre cavallers i potentats del diner són presumibles. La mateixa opulència general feia que les classes laborioses, aquells burgesos no catalogats com a ciutadans honrats i la classe mitjana d'oficis mecànics tendissin als dispendis sumptuaris. Vestien i celebraven festes amb una fastuositat tal que l'alta administració de la ciutat ho trobava escandalós. Allò, el fals de les classes desqualificades, induïa al confusionisme social. D'aquí que els jurats, ciutadans honrats i nobles, dictessin reglaments severíssims prohibint el luxe a qui no fos d'estament elevat. Per demostrar la diferència de les persones, pues la divinal providència ha fet aquella en lo cel, en la terra, i per profit de la cosa pública. Una disposició del 1385 mana que ningú no gosi portar determinada indumentària pomposa, si doncs no és noble o cavaller o hom de paratge o ciutadà honrat. Calia que la diferència de les persones tingués aquest reflex exterior imposat. No podem dubtar que el profit de la cosa pública exigís una reducció de despeses superflues, però el sentit classista del veto és ben clar, la qual cosa volia dir que en certs aspectes la frontera de classes es fumava pel costat de la mà menor.